Ara mateix els faré una breu descripció de l'objectiu d'aquesta tercera edició. En primer lloc, el subtítol del seminari, o dit d'una altra manera, el títol de la tercera edició és La governança del risc de la judeofòbia, que n'és el seu fil conductor. Governança és un nou concepte de la ciència política que es refereix a una realitat nova situada al vell mig de la governabilitat i la gestió. No és ni governabilitat ni gestió, és un tercer concepte d'un tema molt lligat a la ciència política i de l'administració. I precisament per això, en aquesta tercera edició, comptem, a diferència de les dues primeres, amb diversos politòlegs, específicament d'aquesta àrea de coneixement, que tractaran el tema de l'antisemitisme. Governança no és un sinònim de governabilitat. Doncs la governabilitat sobretot fa referència a l'estabilitat o no d'un govern i per tant s'interessa més per allò que en anglès se situa sota la denominació de politics, és a dir, la política més o menys al voltant situada dels partits polítics. Tampoc governança és el mateix que la gestió. La gestió se situa sota la paraula anglesa policy, les polítiques públiques. Així tot, governança és un mot, una paraula molt més propera al concepte de gestió pública. De fet, és una forma de la nova gestió pública. Governança vol dir que un govern dissenya i gestiona una política pública en els seus diferents nivells de l'administració pública, el que també es coneix com a govern multinivell. Vol dir, a més, que es fa gestió pública entre diversos governs, per exemple, entre el govern de la Generalitat de Catalunya i el govern local de l'Ajuntament de Barcelona, gestionant junts, ensems, una política pública específica. I governança, a més, implica fer la gestió pública juntament amb organitzacions del tercer sector o del sector privat. Governança, doncs, és nova gestió pública feta conjuntament mitjançant les diverses administracions públiques i organitzacions de la societat civil. Arribats aquí, cal explicar o esmentar que la governança del risc és un concepte que en els darrers anys amb ell s'ha volgut dir que es governa i es gestiona aquells riscos majors o més preocupants per la percepció de la ciutadania, per la seva pròpia vida, que seria el cas més extrem, d'un atemptat terrorista o, per dir-ho per un fet recent, per una malaltia que pot esdevenir una epidèmia o una pandèmia, això seria governança del risc, però també significa el risc de la vulnerabilitat dels drets civils. Per tant, s'emmarca de ple en la pròpia Regidoria de Dona i Drets Civils de l'Ajuntament de Barcelona, que és la institució principal que dona suport a aquest present seminari. Centrant-nos precisament en aquest seminari, existeix un risc evident pels que aquí presents sabem que el prejudici de la judeofòbia posa en risc, com a mínim, els drets o la normalitat o la naturalitat de la vida quotidiana de les persones jueves. Òbviament, abordar el risc o la governança de la judeofòbia ens implica o implica a tota la societat civil i a les institucions polítiques. És a dir, la millor manera de fer-ho, de governar aquesta política pública específica, és fer-ho junts, institucions polítiques, en les seves diverses administracions públiques i les entitats del sector privat i del tercer sector de la societat civil. Només d'aquesta manera podrem canviar el que seria un eix de la cultura política. Per parlar de tots aquests temes tindrem el professor israelià Gerald Steinberg, que abordarà com algunes ONGs, algunes determinades ONGs, poden fomentar el risc del prejudici de l'antisemitisme. Potser aquestes determinades ONGs ho fan sense que sigui la seva intenció o potser sense voler-ho, però els estudis acadèmics dels experts demostren que determinades ONGs propaguen estereotips i rumors tradicionals sobre els jueus, però amb un discurs renovat i actualitzat al segle XXI. El politòleg que ve de Berlín, Alemanya, Clemens Henny, incidirà en el fet que el risc de la judeofòbia es troba imbricat en la cultura política europea. I possiblement, justament per venir d'Alemanya, és una persona que, arrelada de la condició de politòleg i la biografia o la història del seu propi país, permetrà parlar d'aquest tema amb tots els ets i uts. El professor Alfredo Hidalgo ens parlarà de com es difon el risc d'un augment d'aquest prejudici antijueu arreu de l'estat espanyol. El sociòleg Benno Herzog examinarà com el risc del prejudici depèn del tipus o forma que adopta l'antisemitisme. L'analista de seguretat internacional Jessica Cohen ens dissertarà del cas més extrem.
no és l'habitual, però és el més extrem, que és l'amenaça terrorista que pateixen les sinagogues, els col·legis jueus, els hotels on se celebren festivitats jueves, l'indret on es fa el cinema jueu o aquest mateix seminari que fem avui i demà i que, a diferència d'altres actes acadèmics o culturals, aquest requereix una especial seguretat pel sol fet de ser un acte que fa referència al poble jueu. Aprofito l'avinentesa per agrair a les persones encarregades de la seguretat de tots nosaltres i per la seva feina. El director de l'informe RACSEN a l'estat espanyol, el tindrem entre nosaltres, és Esteban Ibarra, i ens presentarà el tema del risc circumscrit al perill de les xarxes socials com Twitter o Facebook o arreu d'internet. El professor Romualdo Bermejo, i perdoneu la redundància, ens explicarà com explicar el conflicte palestino-israelià de tal manera que s'eviti caure en la judeofòbia. És a dir, hi ha moltes maneres d'explicar aquest conflicte, però un dels problemes és que un conflicte que és de política internacional, per tant, no afecta directament al nostre país, acaba afectant al nostre país perquè depèn de com s'expliqui, es cau en els estereotips judeòfobs. La professora Sultana Guanon ens farà l'anàlisi d'aquest risc contextualitzat dins dels mitjans de comunicació i com se'ns presenten les notícies sobre el conflicte palestino-israelià. Finalment, vull esmentar precisament les dues primeres conferències que farem aquest matí i especialment tindrem el sociòleg Andy Fauer, que és un rabí laic humanista. Ens explicarà precisament en positiu la visualització de la comunitat jueva. I això és precisament el que fa una estona, quan hem inaugurat l'exposició Jueus Just Like You, el que es pretenia. És a dir, fins ara, per exemple, s'han fet diverses exposicions que a més són molt raonables i mancaven al nostre país de temes potser, segurament tràgics o catastròfics com els relacionats amb el pròpiament antisemitisme o l'educació en l'Holocaust, però també hem d'obrir aquest camí que és per erradicar la judeofòbia, que és explicar en positiu les contribucions jueves. La meva ponència tractarà dels ideològics que possibiliten i fins i tot faciliten aquest risc de la judeofòbia. Ara vull agrair a la Fundació Baruch Spinoza i especialment al seu president David Grebler i a Gerard Calderón, que sense els quals no s'hagués pogut fer mai, no la tercera edició, sinó ni la primera ni la segona, ni moltes de les actes, accions i actuacions que a casa nostra es fan en pro de l'article 40.8 de l'Estatut de Catalunya que pretén o vol o commina a erradicar la judeofòbia. També faig extensiu aquest agraïment al Centre de Recerca CREA de la Universitat de Barcelona perquè, a diferència del que succeeix a les universitats canadenques, sueques, alemanyes o americanes, encara és difícil trobar aquí, en un centre de recerca en ciències socials, que es faci treball de recerca de l'objecte d'estudi de l'antisemitisme i que ho faci, a més, amb naturalitat, fent treballs d'investigació d'altres prejudicis com l'antigitanisme, la islamofòbia o el sexisme. Per tant, treballar tots els prejudicis de forma ensems, com de fet es fa, per exemple, des de la Regidoria de Dona i Drets Civils. I precisament vull fer un agraïment especial a la regidora Francina Vila, i no és un agraïment de protocol. Enguany, en aquesta tercera edició, precisament l'any 2014, en aquests mesos, crec que en un moment en què la política té molt desprestigi, ho diuen les enquestes, els polítics estan en els llocs de més desprestigi, més preocupació de la ciutadania, vull dir en veu alta, aquí a la presència pública de tots vostès, que la regidora de Dona i Drets Civils, Francina Vila, ha estat la persona sense la qual aquest seminari no s'hagués pogut fer. I els asseguro que jo m'he parlat amb molts polítics, he parlat amb molts tècnics, he parlat amb molta gent d'administracions públiques, però hi ha temes determinats com aquest que, utilitzant un terme de la ciència política, es consideren un no problema. I com se'l titlla com un no problema, per tant, encara que hi figuri en un Estatut de Catalunya, com se'l titlla de no problema, no s'aborda. Jo he de dir que des del primer dia, de fet crec que eren dels primers dies que exercia com a regidora a l'Ajuntament de Barcelona, doncs va tenir una predisposició no només positiva, sinó encoratjadora per poder fer
dues coses de les quals, quan s'hagi d'elaborar la història local de Barcelona, de l'Ajuntament de Barcelona, caldrà esmentar que la regidora Francina Vila ha impulsat dues coses. D'un cantó, tot un seguit d'exposicions al voltant de la memòria o l'educació en l'Holocaust, és a dir, perquè hi hagi un mínim de patrimoni, podríem dir, d'exposicions divulgatives que puguin anar després a centres culturals, centres cívics, instituts de secundària i altres centres. I l'altre és aquest seminari que podem dir que en la seva tercera edició ja s'ha consolidat. I s'ha consolidat gràcies a aquest suport ple de l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, el país que volem construir ara i després del 9 de novembre, no és un país que es dediqui a amagar i invisibilitzar el problema de la judeofòbia. El que volem és normalitzar els drets civils de les persones jueves abordant un problema que afecta la seva vida quotidiana i, per tant, és un prejudici que, com els altres, cal erradicar. Agrair també a les 15 entitats, és el nombre màxim que hem assolit ja amb la tercera edició, les 15 entitats de la societat civil que enguany col·laboren amb el seminari, juntament, òbviament, amb les dues que he citat abans, Fundació Berco Espinosa i CREA, i a més l'Ajuntament i la Generalitat com a institucions. Per tot plegat, vull donar pas ara, i és un honor, a les persones que han liderat l'organització i l'impuls d'aquest seminari internacional sobre l'antisemitisme. Toda Rabà, gràcies. Muchas gracias, Xavi, por todas estas necesarias explicaciones, empezando por el título, que puede parecer un poco complejo, pero me pareció muy interesante explicar el programa global. Buenos días a todos, repito, ilustrísima concejala Francina Vila, el director de Relaciones Internacionales y Cooperación Joaquín Nimona, autoridades y amigos, os quiero agradecer vuestra presencia aquí para este tercer seminario sobre antisemitismo que se celebra en la ciudad de Barcelona y en nombre de la Fundación Baró Espinosa, la cual presido. Este seminario tiene como objeto general el análisis del antisemitismo como objetivo específico de esta tercera edición, la gobernanza del riesgo de la judeofobia. Empezaré por agradecer otra vez públicamente el Ayuntamiento de Barcelona y la Generalitat de Cataluña en la realización del presente seminario. En la primera edición nos preguntábamos ¿por qué un seminario sobre antisemitismo? En otras palabras, ¿existe antisemitismo en Barcelona o en Cataluña? Después de 3 ediciones, esta pregunta ya obtuvo una respuesta adecuada y la respuesta es sí. Sí, como en muchos países europeos. Hoy en día he oído en boca de muchos judíos y de que por primera vez en mi vida siento temor. Esto se traduce numéricamente en que los judíos están emigrando fuera de Europa. En Inglaterra el crecimiento de la emigración ha sido de 36%. En Francia, entre 2012 y 2013, un crecimiento de la inmigración del 70% y entre 2013 y 2014 un 400%, es decir, 500 judíos por mes dejan Francia por miedo, sin hablar de los países con un número reducido de judíos como Suecia, Noruega y Dinamarca. La pregunta es si tienen algún futuro los judíos en Europa. Sería incorrecto exagerar, no estamos con gobiernos o gobernantes que inciten al odio hacia los judíos. Históricamente el antisemitismo siempre ha sido la primera señal de una sociedad en peligro. Los judíos son sus víctimas, pero no su causa. Un reciente partido de la Eurocopa entre el Maccabi y el Real Madrid, con el odio antisemita que ha generado en las redes sociales, es un ejemplo de ello. Sin embargo, tenemos que tener en cuenta que la judeofobia del siglo XXI es diferente de la judeofobia de la Edad Medieval y es distinta de la judeofobia de la noche de los cristales rotos. Hemos aprendido en las anteriores ediciones de este seminario científico que persiste el mismo prejuicio bimilenario, pero en el siglo XXI han cambiado los discursos, los estereotipos y los rumores sobre los judíos. Pero el conspiracionismo,
a lo largo de la historia ha sido un común denominador de las variantes de la judeofobia. Conspiracionismo nacionalista o anticapitalismo, conspiracionismo de los judíos masónicos, la conspiración descrita en los protocolos de los sabios de Sion o la conspiración sionista. Y ya en un delirio total, muchos islamistas sunitas acusan a los chiitas de ser parte de una conspiración judía y viceversa. Por ello, resulta útil y positivo que los temas que se debaten y discuten en las ciencias sociales en países como Holanda, Alemania, Estados Unidos, Canadá y otros sitios también puedan ser debatidos en la ciudad de Barcelona mediante el presente seminario. Para llevar a cabo un análisis serio y en profundidad, el Centro de Investigación CREA de la Universidad de Barcelona y la Fundación Spinoza hemos organizado este seminario científico que está abierto a la sociedad civil y por ello la participación está abierta, además de profesorado y estudiantes universitarios, a ciudadanos y ciudadanas que tienen interés en una mejor formación y motivación en trabajar por la libertad y la igualdad de las personas y sus derechos civiles. Esta tercera edición del Seminario Internacional sobre Antisemitismo supone la consolidación de este acto académico y científico. Implica desarrollar políticas públicas que supongan el respeto hacia la comunidad judía catalana y la plena aceptación de la identidad del pueblo judío. Tenemos que evitar que el odio antisemita sea aceptable para la sociedad. Una decena de ponencias con la inclusión de conferenciantes internacionales. Diversidad de enfoques y análisis permiten un mayor y mejor aprendizaje del estudio del antisemitismo. Espero que lo estamos logrando. Año tras año nos llegan comentarios de que hemos mejorado el nivel del análisis y ello repercute positivamente en la consolidación de este seminario. Pero a veces la debilidad de la voluntad política puede ser un riesgo. También es sumamente positivo inaugurar una nueva exposición titulada Jews Just Like You. Me complace poder decir que es la primera exposición inaugurada en Barcelona y, de hecho, en Cataluña y en el Estado español que, con un enfoque positivo, aborda las grandes contribuciones del pueblo judío a la humanidad en el transcurso de la historia. Es también la cuarta exposición desarrollada por la Fundación Baruch Spinoza y todas ellas circulan constantemente en institutos de enseñanza y librerías públicas. Hemos llegado a la tercera edición. Voy a repetir algo ya dicho. Ahora, en el año 2011, cuando la Fundación Baruch Spinoza comenzó a sondear y promover la realización del presente seminario, en aquel momento no todo el mundo lo tenía claro. Por ello quiero mencionar muy especialmente a la consejera Francila Vina, quien supo dar una buena acogida a la entonces propuesta de realización de este seminario. Y gracias a ello, en el año 2012 organizamos el primer seminario. Y hoy es su tercera edición. Su confianza plena en este proyecto ha permitido poner a Barcelona en el circuito internacional del debate académico sobre el antisemitismo. Gracias, Francina. Y, en nombre de todos los participantes y de la Fundación Baruch Spinoza, el apoyo firme para un seminario internacional que con esta tercera edición que ahora inauguramos ha llegado el momento dulce de su consolidación. Antes de ceder la palabra, quiero agradecer la colaboración de Irma Buya y Gerard Calderón para la realización de este proyecto, así como a Daniel Ser y evidentemente a Javier Torrens. También quiero informar de la creación de una sección de la LICRA en Cataluña, cuyas siglas significan Liga contra el Racismo y el Antisemitismo, organización importante y reconocida en Francia que existe desde 1927 y cuyo vicepresidente nacional, el señor Gerard Follus, está entre nosotros. Ahora cedo la palabra a la señora Francila Vina, concejala de Mujeres y Derechos Civiles del Ayuntamiento de Barcelona. Muchas gracias. He cometido un error de protocolo y paso la palabra a Elena de Botón. Perdón. Moltes gràcies. Bon dia, Boker Tov.
En primer lloc, volia excusar a Marta Soler, que heu vist que estava en el programa, és la directora del Centre de Recerca del que soc membre, el CREA. En aquests moments està en un altre compromís acadèmic al Japó, amb la qual cosa no pot estar entre nosaltres, però m'ha traslladat aquestes felicitacions de nou per aquesta tercera edició del seminari, un any més, que es consolida aquesta necessitat i aquesta temàtica amb diversitat de ponents, com ens han exposat a l'inici Xavi Torrents, i que ens dona l'oportunitat de conèixer temàtiques, experts de diferents disciplines. Però, evidentment, també volíem, des del CREA, agrair l'empenta, la iniciativa de la Fundació Baruch Spinoza per portar a terme amb tenacitat i haver aconseguit aquest seminari i consolidar-lo. I, evidentment, em uneixo als agraïments i al reconeixement que des de l'Ajuntament de Barcelona i molt especialment des de la Regidoria de Dones i Drets Civils, amb la senyora Francina Vila al capdavant, fan possible seminaris d'aquest tipus i debats i reflexions tan necessaris en el món que vivim. També valorar i convidar a visitar l'exposició que tenim aquí al costat, que s'ha inaugurat fa uns minuts abans de començar el seminari, titulat com Jueus Just Like You, on recull la valoració positiva que els jueus i jueves han realitzat a la nostra societat des d'àmbits molt diferents. Jo, des del meu àmbit, la sociologia, evidentment agrair i veure tots els sociòlegs que han contribuït a la fundació mateixa de la sociologia, com Durkheim, com Marx, com Simmel, com Robert Merton, és a dir, una llarga llista, i agrair al meu director de tesis, que també és Michel Viviorca, també un defensor i un estudiós sobre l'antisemitisme. Recordar la necessitat de seminaris d'aquest tipus, donat que l'antisemitisme o la nova judeofòbia que avui parlem és el tercer prejudici més fort a l'estat espanyol. En primer lloc hi ha altres, antigitanisme, etc., però en tercer lloc tenim la judeofòbia. I destacar que és altament desconegut per la societat civil l'existència d'aquesta discriminació i d'aquest antisemitisme. Per tant, és necessari seminaris d'aquest tipus per visibilitzar la problemàtica que existeix, que de moment és negada en molts moments. El compromís que el CREA sempre ha pres davant de diferents problemàtiques socials i que, evidentment, la ciència, en aquest cas les ciències socials, han d'emprendre, és no només analitzar i diagnosticar el problema que existeix, sinó que des de la nostra perspectiva també ha d'aportar línies d'acció per transformar aquesta societat. No ens podem cenyir només a descriure i a diagnosticar la problemàtica. En aquest sentit, un problema com el que avui en dia ens reuneix aquí, aquest augment del racisme, d'antisemitisme i de la intolerància, especialment avui ens reunim per aquest antisemitisme, un dels primers elements que ens preocupa és aquesta negació que existeix com a tal. O, en tot cas, la justificació d'aquest mateix, en molts casos, que assenyala les pròpies víctimes com a causants del problema. La Lliga Antidifamació que esmentava anteriorment, en l'última enquesta que realitza, recull l'estat espanyol com el tercer país europeu amb un component més fort del prejudici, malgrat tenir una comunitat jueva petita comparada amb altres països, o en tot cas molt poc visible per la situació. Malgrat això, és el tercer país amb
a Europa amb prejudici. Però és que el prejudici, ja hem vist en altres edicions anteriors, no li cal estar en contacte o en presència de la comunitat jueva perquè rebroti, perquè es faci visible, perquè es manifesti. No cal el grup Diana. Estem fent referència, com hem vist en les altres edicions, d'un prejudici bimil·lenari que no ha desaparegut mai, però m'agrada recuperar la pregunta que ens feia Viviorca quan ens deia què el fa passar a l'acte, un prejudici que està adormit, que existeix, però arriba un moment que es manifesta i s'expressa amb brots virulents. Què el fa emergir de nou, cíclicament? Per tant, en aquest context no és sorprenent, com també ens esmentaven, relativament molt recent, per exemple, els milers de tuits que en poques hores, després del partit Maccabi Real Madrid, apareguin a la xarxa social. Desgraciadament no és sorprenent. I davant d'aquestes situacions, la ciència, que és des de la Universitat de Barcelona, de la que pertanyo, té el compromís, i la societat ens ha d'exigir, d'oferir línies d'actuació per combatre aquest prejudici, com tants altres. En cas contrari, es seguirà augmentant i segurament augmentant aquests brots d'antisemitisme i d'altres tipus de discriminació. Vull recordar un testimoni que a mi em va frapar molt, d'una supervivent hongaresa de l'Holocaust, on ella reconeix o ens explica que la invasió del seu poble es va realitzar amb un sidecar i dos oficials. És tota la invasió que van rebre. No calia més, perquè la base social del seu poble es va convertir d'un dia a l'altre l'expressió d'aquest botxí, d'aquest opressor. No calia un gran exèrcit per envair el poble i expulsar tota aquesta població i liquidar-la. Per tant, seminaris com el d'avui són molt importants per visibilitzar l'antisemitisme que existeix, sota manifestacions molt diferents que han canviat al llarg de la història, evidentment, i evidentment per oferir recomanacions des de diferents àmbits. Des del nostre àmbit, des del CREA, una línia molt forta que tenim i que és molt important per combatre els prejudicis és tot l'àmbit de l'educació. Nosaltres, evidentment, ho volem fer des de les evidències científiques i en aquest sentit, per exemple, en relació a les discriminacions per origen racial, ètnic, religiós, etc., tenim moltes evidències que ens demostren que el posar l'alumnat en situacions interactives, en una situació igualitària, permet aquest diàleg intercultural, interreligiós, interètnic, etc., que permet abordar la dimensió tant racional del prejudici com, també molt important, la dimensió emocional del prejudici, que sense tractar aquesta dimensió és difícil de superar aquest judici valoratiu. Per tant, per poder començar ja el seminari, reiterar un cop més la felicitació per iniciatives com les que avui ens reuneixen aquí, que ens permeten prendre consciència i, sobretot, tenir definides certes línies d'actuació pel futur. Moltes gràcies. Muchas gracias, Elena. Y ahora sí, la concejala Francina. Gràcies, bon dia. Comissionat de l'Ajuntament, senyor Gebler, David, president de la Fundació Bruc Espinosa, doctor Torrents, Xavier, bon dia, i senyora Elena de Boten i senyores i senyors. Tinc una sort i és que no em poso vermella, perquè després de totes les floretes que m'han llançat és una mica gairebé incòmode quan un representa una institució com l'Ajuntament de Barcelona, però segurament és el que passa quan es troba una entre amics
que l'ambient és confortable i relaxat i et diuen aquestes coses agradables de bon matí, doncs que també s'agraeix. La veritat és que si avui som aquí, doncs no només és gràcies a la regidoria de Drets Civils, de Dona i Drets Civils de l'Ajuntament de Barcelona o a la meva persona, sinó que és, podríem dir, un exercici compartit de tot el govern municipal, en els quals destaco que hi ha moltes persones, el comissionat mateix, que tenen aquest lideratge important davant de qüestions com la que ens preocupen i s'aborden en el seminari d'avui. També és gràcies a un equip important que impulsa el programa de Drets Civils, que aprofito la benentesa per agrair la seva feina, no ho faig sovint, per tant ara ho faig perquè dèiem que estàvem en un ambient així relaxat i entre amics. I sobretot és gràcies al teixit associatiu, a la societat civil que té empenta a la nostra ciutat i en aquest cas a l'energia i a la idea i a la visió que va tenir en el seu moment la Fundació Baruch Spinoza. És gràcies a que hi hagi una massa crítica important que des de les institucions públiques podem ajudar a impulsar projectes com el d'aquest seminari. Un seminari que aborda una qüestió que és la de la governança. Precisament jo crec que a Catalunya tenim una gran experiència en aquesta qüestió que ara està de moda, que és parlar de governança, perquè si una cosa ha caracteritzat el nostre país i també la nostra ciutat és aquest equilibri permanent entre administració pública i societat civil. Quan un no té un estat, aquest equilibri és més important que mai i a més aquesta capacitat de treballar amb complicitat entre administracions i a més en moments com l'actual d'una forta crisi econòmica en el qual es prioritza la persona i la seva atenció més enllà de les competències estrictes que pugui tenir cada una de les administracions. Per tant, crec que és molt adient en aquests moments plantejar també la qüestió de l'antisemitisme des d'una perspectiva de la governança perquè és més fonamental que mai aquesta manera de treballar des de les institucions públiques i des de la societat civil. Com es deia, avui obrim un acte que se celebra a punt de coincidir amb el Dia Internacional contra l'Antisemitisme, on es commemora la nit dels vidres trencats, un pogrom nazi contra els jueus d'Alemanya i d'Àustria que va tenir lloc el 9 de novembre de 1938. Aquest seminari sobre judeofòbia és una iniciativa, com s'ha dit, que va ser pionera a Catalunya fa 2 anys i que gràcies als avui aquí presents i gràcies també a tots vostès, és una iniciativa que es va consolidant com una oportunitat per reflexionar sobre el respecte i l'acceptació de la identitat d'un poble sobre el qual van pesar uns esdeveniments que rememorem, malauradament hem de rememorar any rere any. És cert que el tema de la cita d'enguany és de gran complexitat, com deia. La governança d'un país és l'estructura de relacions que s'estableixen entre diferents actors per a la presa de decisions en els afers col·lectius, però no només descriu un esquema de funcionament. El terme també s'utilitza per fer referència a les decisions que es prenguin serveixin per formular polítiques ben orientades en benefici de la ciutadania, és a dir, la persona, la ciutadania, al centre de tota acció pública. I quan es parla de ciutadania ens referim a totes les persones, sense perjudici de creences, orígens, identitat ni tampoc ideologia. I és aquí on radica la bona governança, aquella que promou l'equitat, el pluralisme, la responsabilitat i també un estat de dret que doni seguretat jurídica per a totes les persones. L'Ajuntament de Barcelona i concretament la Regidoria de Dona i Drets Civils som conscients i tenim la ferma decisió de promoure la igualtat d'oportunitats i de tracte, de lluitar contra la no discriminació i, per tant, combatre aquelles idees i accions que posin en dubte aquestes situacions. Els fets que va patir el poble jueu van ser massa terribles, hi va haver-hi masses víctimes, persones que tenien noms i cognoms i que cal que recordem, persones que van ser assassinades, persones que van patir situacions d'injustícia portades al màxim extrem i que, per tant, és bo que recordem i que abordem també des de diferents punts de vista social, però també acadèmica, com avui fa aquest seminari. La judeofòbia avui, malauradament, té altres formes, però també les hem i les volem combatre. De fet, el nostre estatut, que és en aquests moments la nostra norma màxima de referència a Catalunya, ens obliga a les institucions, a les administracions públiques, en el seu article 40
Punt 8, a promoure l'eradicació del racisme, l'antisemitisme i també la xenofòbia. Per tant, més enllà d'una voluntat política, tenim un mandat legal que hem de complir. I creiem, com també s'ha fet esment, que una de les bones maneres d'actuar és a partir de l'educació, d'incidir des de l'etapa més primerenca en la formació del que han de ser els futurs i futures ciutadanes del nostre país. Educar els nois i noies de la nostra ciutat i també de Catalunya. És per això que, per exemple, estem impulsant un projecte que és la xarxa d'escoles per a la igualtat i la no discriminació, un projecte que és molt ambiciós, que és d'una envergadura important perquè supera mandats i és de llarg recorregut, que estem treballant també des de l'àmbit de la universitat i que ens ha de permetre amb el temps implementar a totes les escoles i a tots els instituts de la ciutat de Barcelona itineraris curriculars que abordin la qüestió, la formació en la igualtat i la no discriminació, no oferint activitats o assignatures al marge de o a més de, sinó fent un plantejament que pretén de ser més calat. És a dir, que quan el mestre, el professor, explica matemàtiques, filosofia, llengua, etc., ja estigui transmetent un conjunt de valors i, per tant, en tot moment a l'aula es treballin aquestes qüestions. Com deia, és d'envergadura, és un somni però que volem que sigui una realitat i esperem que aquesta complicitat amb la universitat que ens permet fer una recerca aplicada en aquests moments ens pugui donar uns bons resultats per poder anar-ho implementant i anar ampliant aquesta xarxa d'escoles. Una altra iniciativa, més enllà de la de formació, aquesta creació de l'Agència pels Drets Civils i la No Discriminació que hem creat en els darrers mesos a l'Ajuntament de Barcelona, que pretén donar un nou impuls a totes les polítiques de drets civils que fa més de 20 anys en els quals l'Ajuntament de Barcelona ha estat pioner, que ens ha de permetre ser molt més conscients del que està succeint a la realitat dels nostres carrers i les nostres places per poder donar resposta des d'una institució com l'Ajuntament de Barcelona. Per tant, un seminari que ens ajuda també a donar veus que fins avui segurament s'havien silenciat en aquesta idea de negar certes evidències, que ho fa des d'una vessant científica i molt rigorosa, i en aquest sentit jo voldria destacar aquestes dues característiques. Podem fer sensibilització, podem formar, podem impulsar moltes iniciatives, però si no hi ha al darrere un discurs seriós i rigorós que ens avala, tot això perd molta força. És per tot això que els agraeixo avui la seva presència, que agraeixo també aquesta iniciativa i esperem que l'any vinent puguem convocar tothom a la 4ª edició d'aquest magnífic seminari. Moltes gràcies i que facin una molt bona feina.